Durant els mesos d'hivern són molts els equips del nord d'Europa que fan estades als països del Mediterrani buscant-hi temperatures lògicament més suaus. Un n'és el Krylia Sovietov, equip de la ciutat de Samara que milita a la primera divisió russa. Han jugat dos amistosos a Catalunya contra la Gramenet i contra el Sant Andreu i els han perdut tots dos. L'últim dimecres al Narcís Sala. Dos estils de futbol ben diferents enfrontaven dimecres al Narcís Sala. El Krylia Sovietov de Samara, tot i ser un equip multinacional amb polonesos, xilens o brasilers, apostaven per un futbol més físic i el Sant Andreu per fer un futbol més agraït per a l'espectador. En concret, per a aquest espectador que anava seguint el joc d'una forma ben curiosa des de la graderia. I és que, malgrat l'entitat del rival, que ha jugat UEFA Intertoto, el partit no va treure gaire públic a l'estadi andreuenc. Per als de Nacho González, la nota més positiva va ser el debut de Pablo Sierra, possiblement el fitxatge més sonat del mercat d'hivern a tercera. L'ex del Lleida va marcar un dels 3 gols del conjunt quadribarrat. Els altres dos van ser obra del davanter mallorquí Marcos Jiménez davant un Krylia que, igual que el Sant Andreu, va alinear molts jugadors de la reserva. La diferència, però, va ser que els catalans van mantenir sempre un bon nivell defensiu que va evitar que els russos xutessin entre els 3 pals en tot el partit. Al final, trofeu i tot per al guanyador. Quedarà escrit, al cap i a la fi, que el Sant Andreu va escombrar un equip de primera.